L'entrevista d'aquest mes la dediquem a un actor, director de teatre, que ha participat en diferents muntatges de teatre musical, com per exemple Snoopy, Bojos per Broadway, El retaule del flautista i Chicago, entre altres. I també des de ja fa un temps té la seva pròpia companyia de teatre i escola, que és on avui ens trobem. M'estic referint a en Miquel Agell. Què tal? Que li donem les gràcies per haver-nos obert les portes de l'Exigacs. Home, i jo us agraeixo a vosaltres que hagueu vingut, clar. I acceptar la proposta, que són aquest viatge en el temps, que són les nostres entrevistes. Sí, sí. Preparats. Doncs fem aquest viatge en el temps. Molt bé. Com descobreix el Miquel Agell el teatre? Tard. Més val tard que mai. Sí, sí, sí. Jo sempre penso que jo vaig entrar en el món del teatre molt, molt tard, perquè a mi de petit m'agradava el teatre i m'agradava fins a tal punt que jo arrossegava la família a veure coses, no? I ja d'adolescent els havia fet anar al Romea, per exemple, a veure el Capri i la Mari Sant Pere, perquè feien un Don Juan Tenorio que jo havia sentit a dir en algun lloc, no sé si mirant un diari o escoltant la ràdio, no sé, que hi havia una cosa molt divertida, i o els feia anar lliure, que ja et dic, m'havien d'acompanyar, perquè jo era una criatura. Que a l'època era lliure de gràcia. El lliure de gràcia. I a veure coses com les tres germanes del Chekhov, que jo recordo que em va impressionar molt, no devia entendre massa res de què passava, però jo tot content, tot cofoi d'haver anat a veure allò. I el món del teatre, quan m'ho vaig poder plantejar a nivell de feina, a nivell laboral, és quan vaig saber, amb 22 anys, que per fer teatre hi havia una escola que es deia Institut del Teatre, que tu et podies preparar allà i que allà s'aprenia a fer d'actor. Per això que quan jo amb els anys m'he dedicat a donar classes a nanos de 5 anys, i amb nanos de 5 anys ja els expliques el que és l'ABC de l'actor, penso jo, amb tota la meva infantesa, això no ho vaig tenir, no ho vaig viure, no? Jo vaig entrar doncs molt tard, i amb 22 anys, paradoxes de la vida, una tieta meva treballava a l'Institut del Teatre, eren les relacions públiques de l'Institut. I una altra tieta em diu, si a tu t'agrada això del món del teatre, hauries de parlar amb l'Amont, perquè l'Amont treballa a l'Institut del Teatre. I jo, Institut del Teatre, saps? Què és això? Què és això, no? I van així, i parlo amb l'Amont, i diu, vine'm a veure un dia a l'Institut, i en parlem. I recordo anar un dia a l'Institut a parlar-ne, i ella compartia despatx, ella era les relacions públiques, i compartia despatx amb la Carlota Soldevila. Uh-huh. Que la Carlota, per mi, era un personatge... Mítica actriu del teatre lliure. Una mítica actriu del teatre lliure, una dama del teatre. I això ho tenia molt clar, perquè, clar, si un lloc jo havia anat sovint era el teatre lliure. I mira, aquest és un nebot meu que vol fer d'actor, vol fer teatre... I la Carlota em mira i diu... Ah, molt bé, molt, molt bé, molt bé. Quan tinguis 18 anys, torna, que aquí t'explicarem com va. I jo... Havia fet la mili, ja, era una altra història, no? I així va començar. O sigui, jo afició com a públic la tenia, però jo no havia fet teatre en la vida, no sabia que es podia fer teatre, no... Per tant, fins a aquell moment no hi vaig entrar. Per tant, tenim ja el descobriment del teatre. El descobriment. I el descobriment de la música? Això sí va ser abans. Perquè jo vaig entrar a cantar amb corals... no sé si tindria 6 anys, devia tenir 6 anys, entre els 6 i els 7 anys vaig entrar a cantar amb corals. I això no ho vaig deixar fins als 20 i molts anys. Aleshores, clar, jo vaig entrar de petit, perquè allà al barri, jo vivia al barri gòtic, i al barri hi havia una coral que era la coral dels Barrufets, és a dir, una coral, clar, infantil, que s'assajava al Centre Excursionista de Catalunya. I la meva mare em va portar cap allà amb les meves germanes perquè ens buscava activitats perquè estéssim allà, no? I això ens anava bé. Aleshores, clar, a les corals entres en contacte amb el món de la música. Allà no t'ensenyen tècnica vocal, no t'ensenyen a cantar, almenys que en aquella època no ens ho ensenyaven. Però sí que acabaves aprenent a interpretar una partitura, a llegir una partitura, lògic, a afinar, a empastar la veu, a harmonitzar... Una sèrie de coses que sí que ja em van acompanyar tota la vida. Després, amb els anys, allò que estudies solfeig, però amb això sempre vaig ser bastant desastre. Sempre em va interessar poc, perquè considerava que era una cosa com massa matemàtica i a mi això em costava. I ho vaig aparcar bastant.
però en corals se'm donava bé, els solos sempre els feia jo, després em feien viatjar i anàvem a llocs, clar. El món de la coral em va agradar molt, i vaig entrar en contacte amb molta gent que en aquell moment, dintre del món del cant coral, també despuntaven, no? O eren els coneguts de l'època, i d'una manera o altra doncs, hi col·laboràvem amb una cosa o amb una altra. I per tant tenim el cant coral, el teatre com a espectador i com sí. aquesta primera trucada de porta a l'Institut del Teatre, però un sí. dia dius amb tu que això sigui la meva professió. Sí. Com passa això? Després d'aquella entrevista on em van explicar una mica què havia de fer... Que t'ho veiessis quan tinguessis 18 anys? Quan tingués 18 anys. Clar, va ser al cap d'uns mesos, perquè clar, els 18 ja... I al cap d'uns anys hi vaig poder anar. Però vaig anar a fer les proves per entrar a l'institut. Unes proves que en aquella època es feien durant dues setmanes, que la primera setmana ja era eliminatòria, i en aquella primera setmana a mi em van fer fora immediatament. Clar, a mi em va xocar molt, jo pensava que estava preparadíssim per entrar a l'institut. No ho estava, amb els anys ho vaig entendre perfectament. Però el que són les coses, el no tenir cap mena de contacte, cap mena de lligam, cap coneixença, jo aleshores havia conegut tant la Coralina Colom com el Jorge Vera, que van ser els dos examinadors que jo vaig tenir allà. Un cop em van fer fora, jo parlo amb la meva tieta d'allà, dic, ostres, és que m'han fet fora, no tenia ni idea que això ho pogués passar, no m'ho imaginava. I va dir... parlarem amb el Jorge que et digui a veure quins motius et dona i tal. I el Jorge va dir, home, jo t'he vist amb uns vicis del teatre amateur de tota la vida, és unes coses que, clar, aquí, com que podem ser molt selectius, perquè ve moltíssima gent, doncs triem gent que potser ens hagi de donar menys feina d'entrada. Li vaig dir, quins vicis he de tenir jo si no he fet res en la vida, si no en tenia ni idea, jo només havia vist fer coses. Però, esclar, el que jo devia fer caure bastant de cul, no? I llavors el Jorge sí tenia una escola de teatre que era, es deia Teatre del Tret, que la tenia junt amb el Manuel Carlos Lillo. I com no tenia cap altre lligam doncs, o contacte, doncs me'n vaig anar a la seva escola a estudiar teatre. I a partir d'aquí doncs ja vaig continuar. El Jorge el vaig tenir un any i el Manuel el vaig tenir dos anys més. O sigui, ella va durar uns tres anys. Perquè l'oferta educativa teatral, tant sí. No professional, és a dir, en edats infantils i adolescents com professional, des dels 80 fins ara, a Catalunya i a Barcelona, ha canviat radicalment. Home, radicalment, ja ho crec. Clar, en aquella època... Perquè hi ha una escola, per exemple, en el cas nostre de teatre musical, sí. No hi havia una escola no de teatre musical, pròpiament dita. No existia. Per tant, diguem-ne, hauràs pogut veure... Ho mirarem després amb les classes, sí. Això. Sí, però... parlem d'una època que jo no sabia ni que faria teatre musical, perquè això també va venir una mica com va venir. I en aquella època no en tenia ni idea, no sabia ni si faria teatre. Jo aquella... ara volia estudiar teatre, havia d'estudiar alguna cosa, tenia 20 i pocs anys i em semblava que encara estava amb edat de formar-me, i això em va semblar que era una... Per una altra banda, jo ja treballava en el negoci familiar. Jo és que sóc molt de... vinc d'una família de molta botiga, no? I clar, diguéssim, el que és les garrofes, jo ja les tenia assegurades, perquè jo treballava, jo ja feia una jornada laboral, si no de 40 hores, si de 20 i pico d'hores, no? I llavors em quedaven unes hores per dedicar el que volgués estudiar, i a mi em venia de gust fer teatre. I en aquella època doncs s'havia d'anar a buscar a escoles diferents, a professors diferents, allò que et feia falta o que creies sí. que feia falta o que et deien que et feia falta? El primer que vaig fer, com que no vaig poder entrar a l'institut, jo a l'institut sí volia entrar era perquè jo sabia que allà tenia una formació global, un acadèmic, absolutament no? global. I el que fèiem amb l'estudi aquest de l'escola aquesta del Festino Barocco era... eren dues tardes a la setmana, eren tardes molt completes, però dues tardes a la setmana, i on feies treball d'escenes, treball de personatges, però et quedava molta cosa penjada. I aleshores, l'Institut del Teatre feia una cosa molt interessant que ha deixat de fer, que era cursos només de veu, de veu i dicció. I aquí sí, em vaig tornar a presentar, l'any següent em vaig tornar a presentar i aquí sí que em van admetre. Que es feia una institució de l'Institut del Teatre, que era sí. segurament la Coralina, no? Sí, sí, sí. Clar, la Coralina Colom, la Matilde Miralles, la Rosa Victòria Gras, era gent molt, molt puntera, no?, aleshores. I per mi va ser un descobriment. O sigui, anar a un lloc on et diguin que, per exemple, el teu català no és bo, que us dius, el català que no ha de ser bo, no? Però passaves per les classes de la Rosa Victòria Gras i et feia unes repassades, no? I amb la Coralina, recordo que les primeres classes amb la Coralina
Jo al·lucinava, m'havia d'amagar per no riure, perquè pensava que aquesta senyora està loca, no? Quines coses ens fa fer. Per trobar aquella connexió amb la teva veu i com ensenyar-te a treure la veu i com projectar-la. I ella que parlava sempre d'aquesta manera, estava aquí dalt, i era molt divertit. Però, és clar, amb el temps te n'adones que aquella senyora no és boja, que aquella senyora en sap moltíssim i que, a més, li has de fer molt de cas. I això em va anar molt bé. Van ser 2 anys de formació a l'institut, que també eren 2 matins només, però clar, ja començàvem a completar o a complementar aquelles altres 2 tardes que jo dedicava a lo que era la formació actoral. Prèvia a això, clar, hi ha una escola a Barcelona, que és l'Eulàlia Blasi, és una escola de dansa. Jo tenia una amiga que treballava a l'Eulàlia Blasi, i treballava de recepcionista. Ella era ballarina, però treballava allà de recepcionista. I un dia em diu, ofertem un curs que és per tu, Miquel, que es diu teatre musical. I jo, ah, sí? Diu, sí, i ve un professor que és un noi americà, que es diu Peter Album, que és un expert, que ve de Broadway, que havia passat per Israel, tenia tot un periple important, havia arribat no sé com allà a l'Eulàlia Blasi a fer classes de jazz. I aquest noi es va donar, aquest noi, aquest senyor, perquè no era ben bé un noi ja, es va donar que hi havia com un nínxol a Barcelona que no estava cobert, que era una formació integral de teatre musical. I ell ho feia tot. Ell et feia classes de dansa, classes de cant, classes d'interpretació, no? I això va ser molt previ a... Clar, jo llavors ja estava a l'Institut del Teatre, ja estava amb el Festino Baró, com una cosa paral·lela. I allà vaig començar a fer una mica de classes de dansa, però a mi això feia una vergonya tremenda. Vull dir, aquesta amiga em va haver de convèncer de que allò anava amb mi, perquè jo pensava que no, jo era més aviat maldestre, jo era molt maldestre. Era poc habilitós, era poc hàbil, era la qüestió de la coordinació de moviments, ho duia bastant malament. I, esclar, a mi tot això em feia molta vergonya. Però vaja, hi vaig entrar... I, esclar, ja vam començar a treballar amb Gris, no? El primer s'havia de començar a treballar a partir d'un musical. I això em va ajudar molt. I allà vaig estar també entre 2 i 3 anys. Després el Peter em va portar a un altre grup que ell tenia, el Clot, que necessitava un actor. Jo vaig entrar allà a Gris a fer el Dudi. Jo a Gris no havia ni vist la pel·lícula en aquella època, eh? Però jo m'atrevia, doncs, si pensen que ho puc fer, jo ho puc fer. Fem-ho. Cantar no tenia cap dubte que podia cantar, doncs va anar una mica per aquí. I va ser una mica gràcies a la perícia d'aquesta amiga que va insistir molt. Miquel, que això va amb tu, que t'agradarà, que ja ho veuràs. I jo hi vaig acabar anant. I aquest va ser el meu primer contacte amb el teatre musical, de debò. Amb una funció d'aquestes que vam fer després, vam fer Gris i vam fer Chorus Line. I vam començar un tercer muntatge que ja no va acabar, que ja, no sé si el grup va anar... disgregar, no sé què va passar amb aquell tercer. Però en una funció d'aquestes va venir el Ricard Reguant de públic, que ell ja feia una mica de caçatalents, no? I a partir d'aquí ja em va com encarrilar amb coses. No? I a partir d'aquí potser podem trobar com el primer espectacle, no? Que va ser de teatre musical el 91, sí. Que va ser l'Snoopy. Sí, segur que va ser això, segur que va ser això. Clar, jo abans de fer Snoopy havia fet moltes col·laboracions amb TV3. I aquí també és curiós perquè TV3 i Televisió Espanyola. Allà a l'escola on era jo, que era el Festino Baró, que un bon dia es presenta el Daniel Martínez, no? Tot el gran tòtem de Focus d'ara mateix, que també venia a buscar personal per l'empresa que ell portava, que es deia Focus, que fins aquell moment era una empresa com de lloguer de material. De material escènic. De material escènic. I que començaven a fer representació d'actors. I ell enviava figuració a la tele, i va venir a captar gent, no? I ens havíem d'apuntar, doncs m'apunto aquí, no? I a veure què surt. I de seguida van començar a sortir coses. I les meves primeres experiències actorals, clar, en tinc un record inesborrable, perquè eren televisions en directe, o sigui, era treballar en un programa que es deia Filiprim, que era un programa... Un mític programa de TV3. Doncs jo havia fet un munt de Filiprims, que eren... Eren programes que es gravaven en directe, era d'humor, era entreteniment, era aquesta mena d'humor del Josep Maria Bax, que era aquesta cosa absurda que jo hi he connectat sempre molt, i havies de fer uns gags, i arribaves allà, t'aprenies el gag, l'assajaves 2 hores, i sorties allà i ho feies en directe. I ho feies en directe, cosa que ara l'expliques, o jo mateix, me la plantejo i dic, Déu meu, quin vertigen, quin vertigen. Per tant,
quan jo vaig entrar a fer teatre, jo ja era actor, jo ja em considerava actor, perquè vaig començar fent de bulto, no? Fent figuracions i tal, i a poc m'anaven donant aquestes coses. Que era una mica també, en aquelles èpoques, com es feia, començaves aguantant la llança i acabava sent, si tenia sort, el primer actor, no? Sí, exacte, si tenia sort, sí, sí, segurament, sí, sí. I per tant va arribar aquest Snoopy. El moment d'Snoopy, sí. Com el recordes? Perquè, diguem, és un clàssic de Broadway, fa uns quants anys ja, perquè estem parlant del 91, sí. però és un espectacle que, clar, mirant el repartiment, de memòria, tot i que ara, però em deixaré gent, però Jordi Fusalba, sí. Roser Batalla, sí, sí, sí. Victòria Pagès, sí, sí, sí. Ferran Castells, el Martí Galindo, la Maria Elias, sí, sí. No, home, jo ho recordo. Aquí va començar una cosa curiosa que després s'ha repetit molt amb la meva carrera, que jo vaig entrar a fer una substitució. Jo no vaig entrar a fer en el primer repartiment, si es va fer càsting i així, jo no en vaig saber res, perquè quedava com una miqueta aliè a tot això, no? Però jo vaig entrar en un moment en què s'havia de buscar, vam entrar tres substituts de cop, no? I jo vaig ser un... Era un muntatge que jo ni l'havia vist, però, clar, el vam preparar amb una il·lusió bàrbara. Jo sí que era un gran lector de les tires de Snoopy. I tenia ja uns quants llibres, en tenia uns quants, que eren uns llibres de coloraines de l'editorial 62, crec que eren, i jo era molt fan del Charlie Brown. Fins que allà em va tocar fer el Linus, i jo, a partir d'aleshores, sóc linusaire. Jo... Clar, perquè llavors, el Charlie Brown és una cosa increïble, és tota una filosofia que, a més, hi ha personatges psicològicament molt ben definits i que es dibuixaven. L'adaptació musical... estava molt ben feta, perquè partia molt, agafava tota l'essència de les tires còmiques i estaven traslladades a l'escenari. I jo crec que el Rawan, que és qui va fer la posta en escena, va fer un treball magnífic. I vaig tenir la sort d'agafar, doncs això, una minigira i tota la campanya escolar que es va fer a Barcelona, que va ser molt intensa, va ser bastant llarga i que ens va donar, clar, a mi em va donar moltes tables. I a partir d'aquí ja anirem caminant fins a arribar a l'actualitat, perquè el 92 es lligues amb un altre muntatge, que és La Lluna de València. La Lluna de València. També dirigit pel Ricard Reguant. Clar, és que el Ricard Reguant va ser el meu padrí al principi de tot. Gràcies a ell vaig tenir moltes oportunitats. La Lluna de València... Un muntatge que vam dir amb ell que la forma màgica no existeix, perquè no va acabar de quallar, no? Aquest... La Lluna de València... Quan el Ricard va passar per aquí. Podem definir-ho com un muntatge fallit, no? Totalment fallit. El que passa és que el procés però, si no recordo malament, va obrir un teatre. Sí, i tant. Que encara està avui... El Teatre Borràs. Exacte, que encara està obert avui en dia. Sí. Per tant, diguem-ne, això és una cosa que només per això potser ja val la pena. Per un que hi va treballar, valia la pena per moltíssimes altres coses. Clar, allà sí que vaig haver de superar un càsting per acabar tenint un paper, no? I era un paper que era el noi jove, però que era un paper que era important, i amb un repartiment que per mi era de primer ordre. O sigui, allà hi havia la Maife Gil, la Mercè Arànega, l'Enric Pous, el Pep Pla, que dius, teatre musical, però clar, el Pep Pla per mi ja era un actor conegut en aquella època i era una mica més gran que jo, tampoc és que ho fos més, o gaire més, però... I era entrar a treballar amb un tipus de muntatge molt de creació. Treballàvem moltes hores, perquè allò era tots els matins Coco, tots els matins coreografies i totes les tardes Ricard. Llavors assajàvem o bé a l'escola de la Coco, allà a Manuel Girona, o bé a Focus. I llavors el primer que havíem de fer les tardes era ensenyar-li tot el que havíem muntat els matins. I llavors el Ricard deia, això sí, això no, això sí, això no. Després el guió també anava donant voltes d'un dia per l'altre, ara es retallava per aquí, ara s'enganxava per allà. Per mi era una cosa insòlita, no? que es podia treballar d'aquesta manera, perquè per mi el teatre era aquella cosa una mica matemàtica, tu tens un text, te l'aprens, el fas. El fas i ja està. I veia el Ricard aquella perícia que tenia de... I després, clar, el resultat va ser el que va ser, que era una cosa, una obra una mica mal entesa, perquè més que teatre musical, bevia molt de la revista. Aleshores, potser inaugurar un teatre, allò potser no era ben bé, potser allò hagués hagut d'anar al paral·lel, tot i que la revista en aquella època ja tampoc no es fes, no? Sí, sí, no, el paral·lel. Però,
clar, per mi va ser una oportunitat excel·lent, absolutament excel·lent, de la qual en guardo doncs, molt bons records. Hi havia, clar, és que el repartiment era molt gran. Hi havia 6 ballarins, 7 actors, 5 o 6 músics. Era molta gent allà. I es va fer un molt bon ambient. Es va fer. I després d'aquest espectacle de revista de teatre musical, sí, diguem, jo crec que sí. Vas fer altres espectacles també, que això és una constant també a la carrera, de text. A vegades encara tenim potser aquests calaixons massa definits i jo només faig musicals, jo només faig text, i potser al segle XXI seria hora de trencar calaixons i que els intèrprets siguin intèrprets totals. Sí, en aquella època, clar, no era així, perquè tot podia venir una oportunitat. Clar, el teatre musical era una miqueta una raresa encara. Uh-huh. Vull dir que ja n'hi havia, perquè, esclar, de llavors ja existia el Reguant. Ja existia, quan vam fer la Lluna a València, ja... Ell ja havia fet Memory, ell ja havia fet La nostra cançó, sí, sí. Vull dir, i s'havien fet ja moltes coses. Però era una mica anecdòtic, el teatre musical. Era la cosa que apareixia d'en tant en tant a la cartellera. Per tant, els actors estàvem oberts al que sorgís, no? I si et sortia teatre musical i et veies en cor de fer-lo, doncs el feies. Clar, anava així. Però abans que anàvem al tema de la formació, clar, a partir de la Lluna de València, jo em vaig quedar a la Coco a fer-hi classes, perquè em va semblar molt necessari aprofundir en aquella disciplina que per mi encara era molt justeta, molt justeta. I sobretot quan veus que te n'adones del que és el dia a dia d'un intèrpret que ha de cantar, ballar i parlar. Sí, no? Sí. Clar, jo estava allà, clar, hi havia els actors i hi havia els ballarins, i amb els actors, però és que jo tots els assajos amb els ballarins hi anava, a tots. És clar, la Coco... A mi m'hi tenia perquè pensava, aquest noi que n'aprengui, no? Ja em va bé que estigui aquí, però després no em podia aprofitar. Llavors muntava coses pels actors en les quals m'hi incluïa a mi. Però jo això que et deia dels matins, qui havia d'anar sí o sí eren tots els ballarins, els actors només de tant en tant perquè ens havia de muntar un tema per nosaltres. Però en canvi jo hi volia anar cada dia, perquè cada dia pensava que m'era bo fer-ho, no? I hi ha una cosa que va passar a Catalunya, que jo sempre dic que és com un miracle, quan expliques a la gent jove diuen en sèrio, això va existir, que és una sèrie musical a TV3 dirigida pel Ricard Reguant. Clar, sí. Que és el I ara què, Xènia? I ara què, Xènia? Sí. Que vas participar en alguns episodis, no? Sí. Sí, home, la Xènia es va fer amb aquestes... Tal com es feien moltes coses, amb molt bona voluntat, perquè sempre, a nivell de mitjans, sempre molt justets, no? Aleshores, havies d'assajar molt pel teu compte, però, o sigui, el que tenia la Xènia era un repartiment espectacular. Com el Ricard venia... Clar, el Ricard tenia molta carrera al darrere i coneixia absolutament a tota la professió i tenia molts ponts i molts lligams amb molta gent. Aleshores, els veterans, diguéssim, eren d'aquests actors que només... t'omplien la pantalla només posar-s'hi. Sí, sí. I això era... Els joves que estàvem allà... Bueno, joves, jo ja vorejava els 30, perquè, clar, jo com m'hi vaig posar tard, doncs els joves era un camp d'aprenentatge sempre. I jo crec que jo tenia un paper curt, tenia una cosa episòdica, en la qual jo representava que feia una funció del Kiss Me Kate. Uh-huh. Tenia tot un pas a dos amb la Bianca, que era una actriu que havia estat vedet del Folies Bergère i que també era molt, molt amiga o molt coneguda del Ricard i la va voler posar allà. Llavors anàvem a assajar a la Coco perquè bàsicament tot el meu era coreogràfic. Havíem de fer una cançó també que es va gravar a part. Això em va costar una mica, això d'haver de gravar una cosa aquí, després cantes o balles fent el playback. Era... Les mentides de la tele. Les mentides de la tele, això és, recordo que em va costar una mica. Però pel demés, meravellós, no sé, una experiència xula, xula. I el resultat s'aguanta prou, que és una cosa que és curiosa de dir. Estem parlant del 92-93. Sí, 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 sí. No recordava l'any, eh? Jo sé que jo devia avorrejar els 30, perquè però t'ho deia una mica per l'època. Perquè això va acabar amb un cap d'any a TV3. Sí, però veus, jo aquí ja no hi vaig anar, al cap d'any de TV3, no. Però sé que jo hi vaig anar un parell de dies. Jo feia un parell d'episodis i després es va gravar un final de tothom a l'estació de França. Exacte, tota una rua que ell va voler que sortís tota la companyia i que era com un regal, també. Però ell ho va concebre una miqueta com una mena d'homenatge a la professió. I és molt maco, això és molt xulo. Doncs sí, això era el 92 o 93,
Potser ja tocaria que TV3 faci la segona sèrie musical, no? Ostres, sí. Sí, sí, sí. Ha canviat tant tot que... Però i tant, sí, estaria bé. El cinema avançant en el temps, el 1994, arriba Colors Vells. La hi torna a haver la figura del Reguant al darrere. Bueno, estem aquí amb, sí, amb el Ricard Reguant, no? Sí, sí, sí. Colors Vells... Colors Vells és una cosa curiosa perquè partia de... en el repartiment hi havia d'haver tot el repartiment que l'Àngels havia tingut a Memory, que ella els hi volia fer com un regal de fer una obra per ells. Perquè, clar, si al darrere hi havia el Reguant, la direcció va ser de l'Àngels. L'Àngels va dirigir Colors Vells. I era gospel. I gospel era dels primers muntatges que jo havia vist d'adolescent, perquè va venir una companyia al col·le on jo estudiava, al Sant Ignasi de Sarrià, i allà tenien un teatre, bueno, tenen un teatre brutal, preciós, tipus modernista i tal. I va anar una companyia d'algun lloc de Barcelona, que no he sabut mai més res, que feien gospel. I eren gent jove, o de la nostra edat, una mica més grans que nosaltres, que van muntar el gospel original amb una banda de músics a l'escenari. Jo deu ser d'aquelles primeres coses que jo vaig veure que vaig pensar, uau, això m'agradaria fer-ho, no? I llavors, clar, de cop t'ofereixen fer la versió del Ricard, que era una versió que es deia Colors Vells, però era gospel. Ell havia canviat els diàlegs, però les cançons eren aquelles, no? Que eren aquelles que et col·locaven, i eren unes cançons precioses. I va ser una feina... Jo crec que no he suat mai tant fent una representació com allà. Vaig agrair molt tot el temps de formació amb la Coco, perquè eren tot cançons, estava sempre ballant a l'escenari, havies de ballar moltíssim, i cantar, sempre ballant, cantant, i va ser una... Clar, vam fer molta pinya, també, amb la resta d'actors de la companyia, que, clar, molts ja ens anàvem, ja ens coneixíem, perquè si havíem fet la Xènia ja portàvem un temps. I realment era un regal per nosaltres. I va anar molt bé, allò va anar molt bé. Amb allò vam començar a fer gira i ha d'anar a sols al final, no? Perquè, clar, al principi, quan jo havia fet bolos, doncs anaves amb una companyia que t'agafen, que et porten, i allà no, allà ens ho havíem de fer nosaltres. Anàvem nosaltres set, érem set, crec, set actors i un parell de tècnics. A part, jo era el conductor, perquè jo tenia furgoneta. Vull dir, aquestes coses que s'aprofiten, qui té furgoneta? Aleshores el Ricard va dir, ostres, si tu tens una furgoneta ho hem de fer tot, que hi càpiga la teva furgoneta. I així sortíem, no? Però va anar molt bé, molt bé. Doncs que allà ho començar a fer matiners i aquestes coses. Home, qui no l'hagi vist, és que és molt canyero, està molt bé, gospel. I de fet, ara deies, les cançons eren les de gospel, sí. I si avancem en el temps un any més, arribem a un espectacle que és Bojos per Broadway, sí. I clar, allà, diguem-ne, el títol ja porta a què, sí, és l'espectacle, no? Sí, per tant, sí, sí. A quin tipus de cançons ens trobarem amb l'espectacle? Sí. De cop i volta allà hi havia un repertori de Broadway que l'interpretàveu vosaltres en català, sí, dirigits per la Coco, per la Coco, sí, sí, i el Jordi González. Allò dèiem sempre, direcció Coco Min, a partir d'una idea del Jordi González. Era una mica com es venia llavors. I clar, va anar molt bé allò. Va tenir dues èpoques, perquè allò es va estrenar per un grec, allò es va fer per un festival grec, el Teatre Joventut. I després es va tornar a muntar per Nadal el Luz de Gas. I al Nadal hi va entrar un cos de ball, perquè al principi érem només els cantants. Clar, era una cosa tota cantada, on hi havia com un lligam, però tot cantat i ballat, per entendre'ns. I hi havia com un lligam argumental que tu el podies anar seguint, tot a base d'èxits de Broadway, que era una mica... Clar, és una mica ja el que havia fet el Reguant amb el Memory, i era donar a conèixer cançons de Broadway ben traduïdes al català, perquè les traduccions sempre eren molt bones, i tan ben cantades com ens era possible a nosaltres en aquella època, no? Però allà també hi havia un repartiment que ha fet fortuna dins del teatre musical. Sí, i tant. Perquè estem parlant des de l'Ester Bartomeu, Daniel Anglès, Pili Capellades... Sí, sí, és a dir, el Jorge Fernández Hidalgo... La Yolanda Sicara. Exacte. Sí, sí. Jo crec que ja estem tots, jo crec que érem sis. Però després va entrar el Manu Guix, per exemple. Que recordo que quan va entrar el Manu s'havia de fer papers perquè era menor d'edat. I per contractar-lo s'havia de demanar el permís als seus pares. I van així. Va entrar la Mireia Portes, que la Mireia va entrar de ballarina.
I ara la veus al Polònia i dius, ostres, és una actriu com una casa de pagès, no? Però clar, ballava molt bé, molt bé ballava. Bueno, d'aquestes coses que estudiades amb el temps, bueno, amb aquesta perspectiva... Li dona un altre valor. Sí, sí, li dona un altre valor. I això que deies que abans del gospel, que tot s'havia de fer a mida perquè hi capigués a la furgoneta, sí. El 1997 hi ha la sala, o sigui, el Teatre Gegant de Catalunya, que és la creació no, del Teatre Nacional del Teatre de Catalunya. Nacional, sí. Per tant, allà no s'havia de fer a mida les coses perquè cabre en una furgoneta. Allà tot era a l'engròs. Allà tot era l'engròs. Sí. En aquelles primeres èpoques on el director era el Josep Maria Flotats, sí. I vas fer l'auca del senyor Esteve. L'auca del senyor Esteve. Jo vaig entrar a fer l'auca del senyor Esteve precisament perquè tenia un passat de teatre musical, perquè jo vaig entrar com a fer el cor. Vam entrar una colla de gent a fer figuració, però una figuració que en determinat moment havien de cantar, havien de ballar... Més lligat amb el que era la dansa tradicional, perquè, és clar, imagina't, l'auca del senyor Esteve no es feia una adaptació en teatre musical, era una adaptació molt canònica, no? Uh-huh. Però, dirigida per l'Adolfo Marsillac. Dirigida per l'Adolfo Marsillac. Que sí, també són que paraules són, majors. També són paraules majors. Sí, sí. Home, allò per mi va ser... Recordo que com aquella època encara tenia bolos, segurament, del Colors Vells, el Reguant... que ja començava, no sé si havia obert l'escola o estava a punt d'obrir el Memory, em presentava a futurs alumnes seus i dient, aquest va començar amb mi, ara ja està al Teatre Nacional. Jo podria estar allà aguantant la llança, no?, al Teatre Nacional. Però, bueno, tota una experiència, no?, treballar en un muntatge com aquell, amb la inauguració del teatre... Clar, és això que era... també, diguem-ne, no només la part escènica, sinó tota la part que va suposar la inauguració del temple. I amb el comiat que hi va haver, o sigui, després de l'estrena, va ser quan van despatxar el senyor Flotats. Exacte. És que, clar, tot allò ho vam viure molt, molt de prop. I, bé, com tantes coses, no? Amb el temps les valores, aleshores no ho veies tan així, amb el temps les valores, les mitifiques, també, segurament. Però, no, per mi un pas interessantíssim. Gràcies a això, els anys que vaig estar, bueno, els mesos que vaig estar allà treballant, vaig cotitzar prou com per després poder tenir atur, que era una cosa que fins aleshores tampoc no... Ni s'assumiava Ni s'assumiava, però és clar, és que estaves contractat cada dia, com durant tot un mes. Com que exacte, com una feina de veritat, no? Va ser una cosa curiosa, curiosa. I en aquell mateix any hi va haver una reposició d'un clàssic català musical, que és el Retaule del Retaule Flautista. Del Flautista. No? Sí, sí. I que te'n vas entrar, com has dit tu abans, a fer una substitució. A fer una substitució, també. No sé si va ser molt exprés o aquestes substitucions... Totes. Jo en vaig fer moltes de substitucions, perquè en aquella època també vaig fer teatre de text, vaig fer Paulini Clot, Una vella història d'amor a París, i jo vaig entrar a fer una substitució. La parella és, que era una cosa que havia triomfat molt del Josep Pere Peiró, i jo també... Clar, jo crec que era bo fent substitucions, perquè era ràpid, era obedient, plantejava pocs problemes, s'ha venit al dia, vinc al dia, s'ha venit a l'hora, vinc a l'hora. Era un tipus obedient i era eficaç. I eren coses que es valoraven. I, clar, tornava a centrar en una companyia ja molt consolidada, d'actors molt figures, molt primers noms, un muntatge del Joan Lluís Bonzo, en el qual jo no havia tingut el plaer de conèixer-lo mai, i hi havia una coincidència amb l'auca del senyor Esteve, i és que la coreògrafa era la mateixa, que era la Marta Fluvià, que era la mateixa coreògrafa que jo havia tingut a l'auca del senyor Esteve, que no sé si va ser a partir d'ella o per currículum, jo crec que va ser per currículum que em van trucar de la productora del Teatre de l'Univers per anar a fer una prova, i ràpidament ens vam posar d'acord. I era un muntatge tan maco... Anàvem vestits amb esclops, però amb esclops d'aquests antics, no? Aquella cosa, tota la fusta, i havíem de caminar amb allò i ballar amb allò. La Muntsa ens va confessar que s'hi va acabar acostumant i que li agradaven. La Muntsa? Sí. Clar, ostres, clar, amb la Muntsa ara coincidim molt, perquè, clar, ens veiem a l'escola, però ja no vam coincidir. Jo vaig entrar a fer el Hans, que és la parella... L'Òscar Mas, que és el que feia l'Òscar Mas. Exacte, jo vaig entrar a substituir l'Òscar. Però ella hauria sigut la meva parella si ella s'hi hagués quedat, no? Sí, sí. Un muntatge preciós, eh? Vull dir que no sé si està gravat aquest, perquè és per recuperar-lo, és bonic. Si seguim avançant en el temps,
el 98 trobem un títol majúscul de Broadway, que segurament el 98 m'atreviria a dir que potser a Catalunya aquest títol era totalment desconegut, que era Chicago. Chicago, esclar. Que es va fer en català. Es va fer en català. Jo penso que i tant que era desconegudíssim. Segur, és que pràcticament ni jo sabia què era. Bé, jo no havia sentit a parlar perquè era d'aquells títols que... Clar, el Reguant no només va ser el meu padrí, sinó que va ser un instructor, no? El Reguant em passava discos, jo arribava a casa, me'ls gravava i tal, i Chicago era un dels que em deia que era... Perquè un... no hi havia internet, que ho tenies tot allà a l'abast. No. Això hi havia clar, com un trànsit de, clar. De discos, de casets, no? Sí. Jo ho tenia tot gravat. Bueno, ara fa riure, no? Però, és clar, en aquella època ho valorava moltíssim, això, eh? Mm-hmm. Perquè, és clar, ara posa l'Spotify i et surt tot. Però, llavors, ho tenies a casa, ho era molt complicat. Chicago va ser una oportunitat preciosa, i en la qual jo vaig entrar... Vaig tenir com dues oportunitats, d'entrar a Chicago, perquè primer em van oferir el Billy Flynn i vaig haver de dir que no. I vaig haver de dir que no perquè és quan encara estava al Teatre Nacional i jo ja feia números. Jo aquella època ja era pare de família i havia d'arribar a final de mes... I vaig haver de fer números, i tenia 4 bolos, i no se sabia, perquè la temporada ja l'havien fet, i buscaven algú pel Billy Flynn que volgués fer els bolos. I vaig haver de dir que no. I em va doldre, perquè, esclar, entrar a fer el Billy Flynn era un personatge també importantíssim. I jo em quedava al Teatre Nacional aguantar la llança. Vull dir que una cosa que en aquell moment... Però, esclar, vaig valorar això. Ara, la Coco va tenir la deferència de tornar-me a oferir més tard, i amb la Mary Sunshine, que va ser una feinada... Que el nom en català és molt divertit, que és la Maria Il·luminada. La Sor Maria Il·luminada, perquè a més ho van convertir en una monja, que a l'original no ho era, però aquí ho van invertir, no sé si va ser el Marc Montserrat, que era el director, o la Coco, ho van convertir en Sor Maria Il·luminada. Clar, jo, a Bojos per Broadway, jo hi havia fet un tema en falset, que era un tema del West Side Story, que jo havia dit, i una frase que la feia jo i la feia en falset. I la Coco recordava que se'm donava bé lo del falset. Però, malgrat tot, quan vaig veure la tessitura, quan vaig veure això, vaig dir, Coco, això a mi m'és complicat, eh? I jo dic, et buscarem un profe, eh? I jo, sí. I em van buscar un professor, un falsetista. I vaig estar com 2 mesos i me'n vaig adonar de la importància que tenia en aquest cas la formació, uh-huh. I que si jo arribo a aprofundir en allò, jo hagués pogut cantar molt bé al cap de temps. Vaig tenir poc temps jo per... Vaig 2 mesos de classes regulars que em van anar molt bé, perquè, total, jo havia de defensar una cançó... Tot el personatge parlava sempre en falset, no? Uh-huh. I tots els coros que hi havia també me'ls havia d'aprendre i els havia de fer en falset. Però me'n vaig adonar que era possible... I que, total, que és una qüestió teva, que t'hi has de posar, has de ser disciplinat, ho has de voler fer, i te'n pots sortir. Perquè jo notava com la meva veu anava millorant dia a dia. Eh? Aquestes coses de progressió que donen molta satisfacció. I això que deies de la importància, no sé si és casualitat o no, de la importància de la formació, en aquells anys decideixes dir, doncs fem el Lexigags. No sé com, d'on arriba aquesta opció. Val, perquè també és important. És una cosa important. Que els muntatges han passat, però aquesta encara hi és. En el moment de crear-ho, no, és important, perquè clar, hi dediques un temps i tal, però no pensàvem que tingués la volada que finalment ha tingut. No? Moltes coses han vingut per atzar, o perquè han vingut donades. No? El fet de... O sigui, jo en aquell moment, jo ja estava aparellat, la meva companya, la Lídia Linuesa, ja teníem una criatura, ja portàvem un temps junts, i no teníem feina. Quan ens vam casar? Potser ho estic explicant desordenat. Total, que ja portàvem un temps junts, que ens vam casar, que ja vivíem junts, que ja teníem la casa muntada, que estava tot fet, i et cases perquè ens volíem casar i volíem fer una festa. De fet, vam fer un casament de teatre musical, absolutament. Vam fer una cerimònia amb un amic que ens va fer de cerimònia, vam buscar cançons, vam fer peces i vam convidar tots els amics. Vam muntar un número. Total, que tots els amics, com ja teníem la casa i ho teníem tot muntat, doncs ens van anar omplint el compte. I amb aquells diners vam dir, doncs muntem una cosa de teatre, perquè podíem fer una reforma a la cuina de casa que li feia molta falta,
o ens podíem buscar feina. I en aquell moment ens va semblar important o ens va semblar interessant buscar-nos feina, perquè, primer, que nosaltres volíem ser actors i no podíem estar sempre pendents del telèfon, i després que si ens buscàvem feina, doncs era una inversió. Si ara monto una obra de teatre i aquesta obra troba després un recorregut, doncs és una inversió. I van així. Per muntar una obra de teatre, clar, havies de tenir una estructura legal. I va anar tot rodat. Doncs ara ens haurem de... Doncs ara busquem un nom. Doncs ara s'haurà de legalitzar. Doncs hauràs d'anar al notari. Una sèrie de coses. I així es va sorgir l'Atzigax. El vertigen dels papers. El vertigen dels papers, però clar, havíem de contractar personal, clar, ho havíem de fer des d'aquesta... No hi vèiem alternativa. S'havia de fer així. I després d'això ja van venir les classes, i les classes també van venir una miqueta... La meva companya, la Lídia Linuesa, ella ja donava classes, perquè ella sí que s'havia llicenciat a l'Institut del Teatre, però prèviament ella havia estudiat magisteri. Ella era... De fet, ella va deixar la feina de mestre d'escola per entrar a l'Institut. Ella l'havien admès, ella va fer. I, per tant, ella feia classes de teatre i tenia ja diversos llocs. Llavors la trucaven de llocs i cada vegada més el tema de les classes de teatre amb canalla també es necessitava una sèrie, una estructura legal. Dèiem, per tu podràs facturar? Llavors dèiem, home, sí, puc facturar i tal. I una miqueta va venir així, no? I fins ara, que esclar, en aquell moment no ens ho podíem ni imaginar. Simplement anàvem fent el dia a dia. I la companyia era ella i jo, i no hi havia ningú més. I ens ho fèiem tot. Portàvem la comptabilitat, fèiem les classes, corregíem els textos, bueno, fèiem sí, tot. Sí, sí. Els inicis, no? Els inicis de... I amb la sort... De tantes companyies. I la perseverància, no? Sí. Va creixent i ha acabat creixent. Sí. I a part de l'escola, també hi ha moltes produccions de teatre musical, de teatre musical familiar, n'hi podríem dir, no? Sí. Encara s'han de trencar moltes llances a favor del... Ja no del teatre musical, que també, sinó del teatre familiar, perquè a vegades sembla com que està considerat com el teatre musical ja per si sol una categoria més baixa que la resta de gèneres, no? Mm. A vegades també s'ha donat aquesta sensació amb la manera que han de treballar moltes companyies del teatre familiar. S'han de trencar moltes llances, sí. I a més, en el cas de les Gigax, clar, per exemple, moltes de les obres són adaptacions originals a partir de novel·les, amb dramatúrgia original, amb composició original, és a dir, que això no hi ha moltes obres dedicades al públic adult que puguin dir, per exemple, això, no? I no es qüestionen, tampoc, no? Per tant, sí. Diguem-ne, en aquest cas hi ha valors aquí a defensar, no? Mira, el teatre, clar, ara en diem obertament teatre familiar, abans en deien teatre infantil, jo crec que es va canviar una miqueta la nomenclatura, es va canviar una mica per tal d'intentar-ho dignificar. Tu deies, s'han de trencar moltes llances, sí, sí, malauradament sí encara, perquè, clar, nosaltres entenem el teatre com a teatre, i ens és igual si el fem. De fet, si et mires les produccions de les Gigax, més de la meitat són per adults, més de la meitat. El que passa és que pel que hem sigut coneguts, inclús reconeguts, és per les produccions familiars. I entenem que el teatre és teatre, i si el fas per adults o el fas per nens, l'únic que jo em plantejo que ha de canviar és el nivell de comprensió. Vull dir que... I el nivell de comprensió sense abaratir mai l'idioma, perquè això és una cosa que ens obsessiona molt, tant a la Lídia com a mi. El nivell de l'idioma ha de ser sempre el més alt possible. No perquè sigui per nens has d'abaratir l'idioma, o no perquè sigui per adults has de menystenir que la gent pugui entendre perfectament el que els estàs explicant. Aleshores, però sí que has de facilitar que un nen de 5 anys t'entengui a la primera una proposta, no? Això ho has de facilitar. Però pel demés, el teatre és teatre. Aleshores, no ho sabem fer d'altra manera. El mateix rigor, el mateix interès, el poses en una cosa com una altra. Després, els catxets no són mai els mateixos, tampoc són els mateixos els preus de les entrades. Cosa que també la veus més raonable si entens que clar, que normalment al teatre familiar hi van famílies, no? I al teatre d'adults, com a molt, hi vas en parella, a vegades sí, hi van més grups més alts, però s'ha de conscienciar, no tant a nivell de públic, sinó com a nivell de programadors, a nivell de distribuïdors, que
encara pensen que una obra de teatre infantil necessita 3 hores de muntatge. I dius, perdoni... Clar, jo m'hi he trobat d'arribar a teatres que és que no em doneu temps de muntar res. Home, però si això és per nens. Volem dir, posa'ls-hi 4 llums i ja ho veuran. Dius, no, no, aquí hi ha tota una il·luminació al darrere. Jo necessito tantes hores o necessito inclús venir el dia abans a muntar. No? I aquí hi ha molt a fer, aquí hi ha molt a fer. Encara, encara. S'ha fet molt, eh? S'ha fet molt, però encara falta moltíssim. Perquè en aquelles èpoques, sí, cap als finals dels 90, principis del 2000, sí, també vas estar treballant amb una altra companyia mítica de teatre familiar, que era el Zum Zum. Sí. Clar, com és? És Furgoneta i Manta, no? Furgoneta i Manta, el Zum Zum. Mira, el Zum Zum, clar, jo també ja els havia conegut a través del Reguant, perquè el Reguant els hi havia dirigit algun muntatge. Aleshores, jo havia col·laborat em gravar uns cors d'un espectacle seu que portaven uns cors gravats i jo hi havia col·laborat i així es vaig conèixer el Ramon Molins i l'Eduard Muntada, que eren els dos que en aquella època portaven el Zum Zum. I en un moment que necessitaven una substitució per un dels seus muntatges més emblemàtics, que aleshores era el Geperut de Notre Dame, doncs em van demanar. Clar, per mi va ser un honor, no? Però allò sí que era... tots a la furgoneta i tots amunt i avall i llavors arribaves a casa, cadascú s'emportava la seva roba a casa, el següent bolo la portava neta, era un món molt diferent al que, el que jo havia viscut fins aleshores. Però, clar, tant el Ramon com l'Eduard eren una gent d'un talent brutal, brutal. Jo aprenia moltíssim amb ells. El director d'aquell muntatge era el Ramon Molins, i al·lucinava que a l'acabar cada bolo, que ell era el protagonista, ens reunia tots i ens passava notes de... O sigui, no se li escapava res. I jo pensava, com ho fa aquest home per, mentre fa el seu paper, prendre nota mental de tot el que està veient i després poder-nos fer aquests repassos que ens fa? Perquè era molt estricte. Això que dèiem abans del teatre infantil. Rigor. Del rigor. No, senyor, és que no en deixava passar ni una. Que és com s'ha de fer. Que és com s'ha de fer. I era una mili. El Ramon deia, qualsevol estudiant de teatre, quan hagi acabat la seva formació, ell es parlava de l'institut, hauria d'estar un any fent eina d'escola, que eina d'escola era fer 3 bolos al dia. Però no només fer 3 bolos al dia, sinó muntar, desmuntar, carregar, col·locar els focus i tal, perquè és la manera que sàpigues què és el món de l'espectacle. No, no pot ser un actor que et poses allà al davant i fas el teu. No, no. Has de tenir una concepció global. I tenia molta raó. Tenia molta raó. Un dels espectacles que vau fer amb l'Exigax era un altre musical clàssic català del Benet i Jornet, potser també poc conegut. Poc conegut en aquella època. En aquella època i potser ara per ara, pels joves... segurament encara menys, clar. Encara menys conegut. Exacte. Va ser amb el que ens vam estrenar com a companyia. O sigui, quan vam dir volem fer una cosa, volem fer una obra de teatre, vam voler fer supertot. I pots dir, home, era una obra ja una mica coral, perquè érem 6 actors, ho vam voler convertir en un musical, ja ho era, però no sabíem com sonava, perquè nosaltres només teníem el llibret, saps? I això era un musical mític dels U de Cuc, que nosaltres no havíem vist mai. Sabíem que havien editat un LP que no vam trobar mai, o sigui, no sabíem ni com sonaven les cançons, però teníem les lletres de les cançons. I vam fer una cosa que, clar, amb els anys, veus, això no s'hagués hagut de fer mai, però és el que vam fer en aquell moment, que era agafar músiques de musicals que sí que coneixíem, encarregar els playbacks, que ens els fes algú, i sobre aquelles músiques posar-hi la lletra per ajustar-nos al que el Benet i Jornet volia dir en aquelles. I allà vam posar cançons de Sondheim, de la Botiga dels Horrors. Allà vam fer el que ens va donar la gana. I, clar, no, ningú no ens ho va criticar mai. Ara seria bastant impensable, també. Però érem molt agosarats en aquella època. I en aquests espectacles de la companyia Cine d'Avançant trobem espectacles mítics, a més, han durat força en el temps, la qual cosa segurament també és una senyal, no? Un d'ells és la... Pippi Landström. Clar, la Pippi és el que ens ha donat a conèixer a nivell de professió i a nivell de públic en molts moments. La Pippi va ser d'aquelles coses que no saps l'èxit que tens entre mans. No en teníem ni idea.
Això va venir d'una col·laboració que... Bueno, portàvem ja dos muntatges que ens els dirigia la Teresa Davant, que era una directora que tenia una trajectòria vital molt rocambolesca, havia viscut a Sud-àfrica, a Soweto, havia viscut a Suècia. Ella havia estat 10 anys a Suècia, i a Suècia havia treballat amb l'Astrid Lindgren, que era l'autora de la Pippi. I amb nosaltres vam fer teatre d'adults. Ella va venir i ens va dirigir dos muntatges, dels quals en guardo un record inesborrable, però que eren de teatre d'adults. I jo diria, vosaltres que doneu ja tantes classes que teniu, per què no fem alguna cosa de l'Astrid Lindgren? I ella tenia al cap fer, no sé si Rònia, filla dels bandolers, alguna obra que no era la Pippi. I un dia li dic, escolta, tot això està molt bé, però l'Astrid Lindgren no és la que havia fet la Pippi Landström. Diu, ah, sí, dic, home, Teresa, doncs, i per què no muntem Pippi Landström? Perquè potser serà més... Potser la gent ho reconeixerà una mica més, no? I ella va dir, oh, sí, clar, ah, doncs no, home, jo, a més, jo Pippi ja ho havia fet, i tal. Ah, doncs hi ha un text, sí, hi ha un text, perquè la pròpia Astrid Lindgren va fer la dramatúrgia, i existeix, no? Ah, doncs tu te'n pots ocupar, i a partir d'aquí ella va sol·licitar els drets, i aleshores ens arriba una carta que ens diu, voleu els drets de la música també, o només els drets del text? I nosaltres... Com els drets de la música? No fotis que hi ha música. Sí, hi ha un musical. Clar. I diu, sí, i estaria bé saber com és la música abans d'embrancar-te a pagar uns drets, no? I ens van enviar un casset amb tota l'obra gravada en suec, tota l'obra, perquè anessis escoltant les músiques cada cop que hi havia una cançó. Increïble. I llavors ho vam escoltar i vam dir, bé, sona bé, no? Sona bé, això. Era una música molt vuitantera. No, però ens agrada, tal. I en aquella època la direcció musical ens l'havia de fer el Xavi Torres. I li vam passar això. Ja quan vam demanar els drets, ens van enviar les partitures. Les partitures per la banda musical. I el Xavi es mira les partitures i diu, aquestes són per 7 músics, són unes partitures que és que no els hi falta res, són per entrar a l'estudi de gravació, això es pot fer de seguida. Sí, a més està molt bé. I vam dir, doncs abans llancem i van així. Finalment la direcció musical no la va poder fer el Xavi, la va fer Lluís Cabal, que ens el va enviar el Xavi, que era un noi que venia del món de la sarsuela, però que era director i en sabia molt. Però va ser totes aquelles coses. I després que fos un èxit és perquè vam donant el clau amb una cosa que la nostra generació havíem sigut nens que s'havia fet la sèrie per la tele. Per tant... tots els pares, o sigui, els nens no sabien que anaven a veure, però els pares sí. O sigui, vam donant el clau i no en teníem ni idea que faria allò. Doncs vam estar, això sí que va ser una pena, només 4 setmanes, i el primer dia ja es van penjar el cartell d'exaurides les localitats. Dic, va ser una pena perquè, clar, el Regina ja estava tot tancat, no? Però, clar, hem estat més de 10 anys, arrossegant això. Vam viatjar per tot Espanya, vam fer temporades en més d'un lloc. No sé, va ser una cosa increïble, allò de la Pippi. I no s'ha acabat, la Pippi la tornarem a recuperar. Encara correrà per aquí. Sí, no tinc cap dubte. Un altre clàssic, potser, també seria un altre espectacle dels Zigacs, que és el Sherlock Holmes i el Club dels Pèls Rojos. Sí. Clar, després de l'èxit de la Pippi, havíem de fer alguna altra cosa per públic també infantil, i vaig pensar, bueno, doncs estirem d'aquesta corda, no? I el Sherlock va ser un espectacle, jo, pel meu gust, espectacular. El Xavi, des del primer moment, el Xavi Torres, li va entusiasmar la idea, ens vam posar d'acord molt, molt ràpid sobre quin tipus de música volíem, i va fer una música meravellosa, meravellosa. I jo crec que va funcionar molt bé, aquell espectacle. Però allò que dèiem abans, clar, era un espectacle que sortia, era molt car, perquè necessitava una il·luminació molt concreta, i el mercat no estava preparat. Necessitàvem temps de muntatge, necessitàvem temps de prova de so, una sèrie de coses que no se'ns donava. I una mica, vam estar 3 anys, perquè el 10 encara vam tornar a fer una reposició i vam estar 3 anys. Però després ja no. Jo l'he volgut remuntar i no he tingut complicitats per remuntar-lo. I és un espectacle que es pot fer en qualsevol moment. Diguem-ne, això són clàssics
de la literatura, sí. I hi va haver un espectacle després que serien clàssics dels contes, que va ser una substitució express, que va ser de Goll de Gom, sí. Amb Into the Woods. No? Into the Woods. Un dels Boscos princes. Endins. Sí. Home, això sí que va ser un regal, no? Un regal inesperat, perquè jo poc em podia imaginar que acabaria fent un Sondheim, francament. Vull dir, allò que et deia abans, que jo, amb la meva companyia jo ja tenia prou feina, vull dir, si es van fer en algun moment càstings de Cant de Goll, jo no en vaig ser conscient, i de cop sí que un dia em truquen i em diuen que tenen una vaca... Bueno, tot va anar també perquè compartíem tècnic aleshores, i un tècnic meu, que estava fent el Sherlock, treballava ja en Boscos Endins. I un dia, no sé si devia ser el Periel, li va dir, escolta, el Miquel Agell encara porta els cabells llargs? No, és que aquí fallarà un actor i tal. I aquest m'ho va dir. I jo, per què et pregunten això? Clar, a mi em coneixien perquè jo ja havia anat a fer una prova per fer els Pirates. Per fer els Pirates, quan ho havia de deixar el Sabater, em van fer una prova per fer el paper del Sabater. Vaig fer la prova, també com vaig poder, i sortosament no em van agafar, i van agafar el Miquel Fernández, que va fer que era un canvi d'estil, perquè si entrava jo era una cosa com una substitució molt òbvia del Carles Sabater en aquella època. I va entrar el Miquel a fer una cosa totalment diferent. Però ells se'n recordaven del meu estil, del tipus, i els hi va anar bé. I aleshores em van fer una prova, crec, a casa del Vives, si no recordo malament, i ja de seguida ja em van. Ara, vaig assajar un dia, amb la companyia, allò, express com tantes que jo havia fet. Clar, a l'Snoopy, que jo havia... A l'Snoopy amb la companyia vaig assajar un dia, també. Tot ens ho fèiem sols, pràcticament. Però vaja, encantat, era una producció... Espectacular. Espectacular. Tenia de tot. Tenia de tot. Des del giratori a les carrosses, un vestuari espectacular. I l'orquestra. Dius, cantar per una orquestra com aquella... Clar, jo ho he fet ben poc. Clar, ho havia fet amb Chicago, també, ho havia fet amb el Retaule no, perquè el Retaule es va estrenar amb músics, però jo ja no anava amb músics. Amb l'Snoopy jo tampoc anava amb músics, no? I anava amb música gravada. I amb músics jo havia actuat ben poc. I allò era un luxe. Era una cosa absolutament... Ara, havia d'aprendre no només el meu paper, sinó tots els cors, que no eren pocs, tots els moviments, tots els passos... Això va ser una feinada intensa i... Que la vaig poder fer gràcies al Ferran Castells, que era un actor que ja treballava molt amb mi, perquè des de l'Snoopy que ens coneixíem i havíem treballat molt. I estava en aquell muntatge. I estava en aquell muntatge i era l'ajudant de coreografia. I gràcies a això, ell s'ho sabia tot i m'ho va poder ensenyar. I ho assajàvem a l'Atzigacs, a la sala d'assajos de l'Atzigacs, ho assajàvem ell i jo sols. I ara per aquí et vindrà tal, i per allà tal, i prenent nota. No? I després un dia ens vam trobar tots i vam fer el debut. I el 2008, això que dèiem d'anar combinant text i musical, trobem Mirall trencat, dirigit pel Ricard Salvat, que a més, si no recordo malament, era l'últim muntatge que va fer. Va ser el seu últim muntatge, que a més se'l va pagar ell, i era un muntatge d'aquests embets i uts. Sí, d'aquestes coses que et venen també, no saps massa com. Bé, sí que ho sé. A Mirall Trencat hi sortia canalla, hi sortien nens a Mirall Trencat. I jo ja tenia una certa experiència en fer de coach d'actors infantils. Mm-hmm. I per això em va venir. I aleshores, clar, em van oferir fer un coach i fer un parell o tres de personatges curts que sortien a Mirall Trencat. De la Mercè Rodoreda, que no ho hem dit. I, clar, amb un repartiment també d'aquest de... En aquell moment, molt important, no? La Rosa Novell, la Rosa Vila, l'Enric Major, així, per dir una miqueta els més veterans que teníem allà i no em voldria deixar gent. I com era treballar amb el Salvat? Jo recordo que arribava a casa i jo estava encantat. Era com tornar a l'escola. Clar, el Salvat, en aquella època, no només era un director... molt conegut i molt mític i molt ressentit, perquè era un home molt, molt ressentit amb tot el que havia passat en el teatre català amb els darrers anys, no? Però, clar, era un pou de saviesa, era catedràtic de història del teatre, crec que era l'únic que existia de catedràtic, i donava classes a la Facultat d'Història, a part de ser doncs, director de teatre. I per mi tornar a casa li explicava a la Lili, no? Li deia, ostres, avui...
Era com anar a classe, era com anar a classe, era fantàstic. Jo em vaig quedar molt, molt satisfet, inclús del resultat. El resultat va ser molt... va ser una mica accidentat entre els assajos, els no assajos. Era una companyia, jo què sé, potser érem... És que potser érem 30, ara no et sé dir, era... A ell li agradava treballar amb primeres figures, no? L'escenografia era del Joan Berrondo, els moviments eren de la Marta Carrasco. Ell volia tot, tot era... tot a lo gran. I va fer un muntatge que va ser una barreja de poesia, de literatura, clar, estava tot allà posat. I va ser el seu últim gran muntatge. Jo crec que a ell li hauria agradat molt que allò li comprés, bueno, no ho crec, no ho sé, que allò li compressin al Teatre Nacional o al Teatre Lliure, com un teatre institucional de debò, perquè s'ho va acabar produint ell. I va fer un muntatge molt, molt merescut al Teatre Borràs, també. I el meu pas per allà, doncs mira, una experiència xula, molt xula. I ja has dit aquí que estaves fent ja de coach, aquesta paraula que ara tothom ja entén i que està de... Sí, sempre vam dir així, perquè no sabíem... Entrenador de nens, era una... no sabíem com dir-ne massa. Els nens, o sigui, aquí el concepte de nen actor que es pot tenir amb el teatre o amb el cinema britànic, aquí no existeix. Aleshores, tens nens que són bons actors o que tenen gràcia i tal, i els has de tenir, per ells els has de fer entendre que allò és com un joc, però aquell joc ha de tenir un rigor, s'ha de saber fer... I té unes normes, no? I té unes normes. I no tot es pot deixar a l'atzar o a veure com surt avui, sinó que ho has d'anar conduint, no? I aleshores requereix una preparació. I treballar amb nens doncs requeria doncs cada dia... per fer-los jugar, per fer-los distreure, però alhora fer-los concentrar, fer un repàs de tot el que era el seu text, però també de tot el que eren els seus moviments. Bé, tenia unes dinàmiques i estar amb ells, perquè no el podies deixar sol, no? Era una miqueta, era això, llavors establir una bona complicitat amb els nens i amb els seus pares, no? I amb això consistia la feina. Jo ho havia fet, ho vaig fer també al Teatre Nacional, i crec que no ho havia fet més, però la meva companya, la Lídia Linuesa, també ho havia fet amb diverses produccions, i eren coses que ens venien, perquè en aquella època, si el Teatre Nacional necessitava canalla, ens les demanava a nosaltres, i aleshores li organitzàvem el càsting, o sigui, fèiem des del càsting, perquè, clar, a través de l'escola, nosaltres, és que teníem uns 800 alumnes, i n'havíem arribat a tenir 1.000 alumnes disseminats per tot Barcelona. Per tant, si volien nens actors d'unes certes tipologies, doncs era molt fàcil, ens trucaven i llavors els organitzàvem un càsting i anàvem allà, això sí, anàvem al teatre a fer el càsting, però d'uns nens que ja venien una mica seleccionats. I ens anem cada cop acostant més a l'actualitat, tornem al Let's Gags, sí, el 2014, Tom Sawyer, detectiu. Sí, no? sí. Tom Sawyer, també detectiu... ha anat tornant perquè jo recordo haver-lo vist, em sembla, l'última vegada, al Poliorama. És que el teatre familiar té això, que aguanta molt en el temps. Qui no aguanta tant són els repartiments, no? Els actors els has d'anar canviant. I la Pipi, per exemple, que és una obra de 7 personatges, si hem de fer la llista d'actors, passem dels 40 que han passat per la Pipi. Però, clar, van estar 10 anys, I amb el Tom una mica ens està passant el mateix. És una obra que és recurrent, que de cop, d'aquí un any et poden tornar a proposar una temporada, doncs la tornes a remuntar. Clar, són obres que sempre són actuals, perquè tenen referents literaris molt concrets i que són clàssics. Per tant, jo entenc que sempre es poden tornar... A remuntar. Que sempre, sí. I si els actors els vas canviant, també ja li aporta cada promoció, cada generació, li aporta el seu segell, i això està molt bé. I diguem-ne, de portar el seu segell, arribem a la rabiosa actualitat, no? Sí. Que és que d'aquí poc la companyia Let's Gags estrenarà un espectacle musical de creació. No? Sí. Històries... Les històries naturals. Naturals. Amb l'article davant. Les històries naturals. Què això, serà? Perquè això no ho hem vist. D'això no se'n sap res. Torna a ser una de les meves obsessions. Jo me n'he adonat que amb el temps... abans et deia que de petit m'havien interessat molt les novel·les policíaques i així, i això torna a ser una història d'investigació, si vas a mirar. Aquí el protagonista no és un detectiu, però sí que és un investigador, en aquest cas és un científic. Les històries naturals és una novel·la, jo diria meravellosa,
esplèndida del Joan Perucho. El Joan Perucho hauria fet 100 anys l'any passat, l'any 2020 va ser el seu centenari. I és una novel·la d'aventures que t'explica com un científic català, un naturalista, en plena guerra carlina, en ple segle XIX, persegueix un vampir per Catalunya que en realitat és un cavaller de la rei de la cort de Jaume I, que quan Jaume I es va casar amb Violant d'Hongria, va haver el seu seguici, doncs va fer els tractes amb la monarquia d'Hongria, i aleshores aquest és un cavaller que va acompanyar aquest seguici i a Transilvània el van inocular, una vampiressa, i es va convertir en vampir. Per tant, en el segle XIX aquest senyor ja porta 7 segles vampiritzat i causant el terror allà on anava, no? I sobre aquesta idea, el Joan Perucho, que era un personatge d'una imaginació desbordant, fa la seva novel·la, que és una novel·la que, ja et dic, jo la trobo meravellosa. I jo ja quan la vaig llegir vaig dir, aquí hi ha una història, aquí hi ha una obra, aquí hi ha una obra de teatre, això algun dia s'ha de fer. I és un projecte meu de fa mínim 10 anys. I finalment s'ha pogut materialitzar. I que ara està a punt de sortir la llum. Ara està a punt de... Jo sabia que això havia de ser un musical perquè era la millor manera d'explicar aquesta història, que és una història d'aventures, però també és de fantasia i de coses misterioses, i que gràcies al llenguatge del teatre musical tot això era molt fàcilment d'explicar. El Marc Sembola ens ha fet una música que l'altre dia en parlàvem, és una música que no t'entra la primera, però és que és una música molt intel·ligent i molt bonica, és molt bonica. I ell deia, jo crec que és la meva millor música. Dic, home, ho celebro, espero que la gent opini el mateix. A mi m'agrada molt. I a més tenim un repartiment una miqueta amb Estat de Gràcia, que si em permets te'ls anomeno, no sé si... Perfecte, home. A veure, no voldria deixar ningú. Àfrica Alonso, Esther Bertomeu, Roger Berruezo, Eloi Gómez, Carla Puello, Marc Pujol. Crec que més te'ls he dit en ordre alfabètic i no hauré deixat a ningú. I tenim dos estudiants en pràctiques que també estan en el repartiment, que són la Clàudia Codony i el Roger Rodríguez. Per tant, som un equip de 8 persones. Les coreografies de la Montse Colomer, l'escenografia de l'Eloi Linuesa, que és el nostre escenògraf també de capçalera, il·luminació Dani Jané i so Jaume Edo, que és una mica gent de l'equip nostre de tota la vida. I res, amb molta curiositat i moltes expectatives també, perquè és una obra, això sí que feia anys que no ens passava, que estrenem una obra que no té la seva sortida garantida enlloc. O sigui, estrenarem a Castelldefels, en un teatre que ens han deixat fer la residència i l'estrena, ens han programat a la Mostra d'Igualada, i jo sempre explico que no és una obra de teatre infantil, no ho és pas, és una obra de teatre per adults, però, igual que un Micado de Coll de Gom, és per tots els públics, a partir d'una edat, allò que et deia abans, a partir d'una edat. Però és una obra que és llarga, que se'n va a l'hora i tres quarts, que és densa, i que hi passen coses, no? Però, no sé, jo estic molt, ara mateix, molt il·lusionat. Estarem a l'expectativa d'aquesta obra. Sí, sí. Hem començat que era complicat formar-se en el món del teatre i en el món del teatre musical, i acabem el viatge en una escola, no? Una escola que s'estan formant alumnes i, a més, s'està formant un espectacle nou. No? Per tant, això vol dir que per aquí al mig... Sí, sí, sí. Tot conflueix. Han passat coses, no? Sí, sí, n'han passat moltes. Sí. I les nostres entrevistes, això que són un viatge en el temps, sempre intentem acabar-les amb una bateria de preguntes ràpides, que a vegades són ràpides de fer, però no de contestar, que és, quin va ser el primer espectacle musical que vas veure o que recordes? Jo t'asseguro que això ho he estat rumiant, perquè aquesta pregunta me l'esperava, i jo diria que va ser El Diluvio que Viene. Jo diria que va ser El Diluvio que Viene. Però tinc un problema de dates, perquè allò que et deia abans de la coral, amb la coral nosaltres vam viatjar, amb la coral ja d'adults, vam viatjar
amb un certamen de cant coral que es feia al País de Gales. Mm. I en aquella època es feia tot amb autocar. I vam anar, vam fer amb autocar, i a Londres vam fer nit i vam anar a veure Jesucrist Superstar. O sigui, jo vaig veure un Jesucrist Superstar que suposo que era de l'època de l'estrena i no sé què va ser abans. I jo tots dos muntatges els guardo en el meu record com a coses de quedar-me esma perdut. En el cas del Jesucrist Superstar, tinc una anècdota molt estúpida, si vas a mirar, que era fixar-me en un soldat, un romà, que estava allà al darrere i que de cop havia de fer una frase curta. I que aquell tio cantava, que pensava, com, aquell tio que canta la llança també canta? És aquelles coses. Evidentment canta, estàvem a Londres, estàvem al West End i allà tots cantaven molt bé, no? Però l'altre seria... Que hi havia un vaixell a l'escenari que no era el del Maricel. Exacte, el diluvio que viene. Oh, jo vaig sortir, vaig comprar el disc, em van donar... Hi havia Lorenzo Valverde que em va afirmar que encara el trobaré a Barcasa si el busco, no? I allí hi havia la Maria Elias, que després vaig coincidir amb ella fent Snoopy. Vull dir que, imagina't, no? Però allò va ser, per mi va ser molt, molt, molt determinant. Bueno, d'aquelles coses que t'entren i que tu encara no ho saps, però sí que ja et marquen una direcció. Si t'haguessis de quedar amb una peça, amb una cançó de teatre musical? Endless Night. Endless Night del Rei Lleó. Jo, és una peça que sempre m'ha agradat molt, sempre m'ha emocionat molt, i per mi és com una pregària, no? I la sento molt, molt a prop, m'agrada molt. Un autor? Això és molt difícil perquè... Ostres, jo no he sigut mai de gaires fílies, eh? M'agrada molta gent. Clar, t'hauria de dir que Sondheim, no? T'hauria de dir que Sondheim, i més quan he tingut el goig de treballar amb Sondheim. Però no, perquè Sondheim m'agrada molt. Però com a autor, jo et diria també Shakespeare. I em sap greu d'anar-me'n no a un clàssic, sinó a un tòpic, gairebé, no? Però... Potser si ho és per alguna cosa, també. Clar, vegades, és no? Que jo penso, ostres, tot el que llegeixo de Shakespeare m'agrada. Tot el que veig, potser no, eh? Perquè de Shakespeare... Però els muntatges que se'n puguin fer... Però quants musicals han begut, no?, sí, sí, de Shakespeare? I si vas a mirar, el teatre barroc era teatre musical, també. Uh-huh. Perquè també hi havia cançons, també hi havia danses... Sí, sí, sí. Vull dir que era un tipus de teatre i per dir algú que faci content tothom... Doncs William jo diria Shakespeare. Shakespeare, sí, sí. Un record que t'hagi donat al teatre o al teatre musical que no es pugui borrar? No, mira, no sé si és un record o és una anècdota... Va, serà més tipus anècdota. Abans ja t'he dit que vaig fer el Teatre Apolo 10 Negritos. Sí. 10 Negritos, per mi, és de les obres més accidentades que amb les quals jo he treballat. I quan dic accidentades, vull dir accidentades, saps? D'aquelles coses d'atacs de riure a l'escenari, que un dia és d'un, un altre dia és d'un altre, que no saps com passen les coses. Però el súmum va ser... Una vegada que, en plena funció, a Barcelona s'estava fent una d'aquestes trobades de l'M7, ara em sona gens bon. No sé de quin tipus d'organització internacional que per motius de seguretat es tallava la Diagonal. Val. Doncs amb la Diagonal tallada, nosaltres actuant al paral·lel i grups antisistema que venien a boicotejar això. Total, que al paral·lel es va muntar una mani i van anar els antiavalots a acabar amb la mani. I en plena funció, de cop, s'obren les portes de l'Apolo, però totes les portes, i tota una corredissa de gent que entra a refugiar-se de la policia. Clar, nosaltres, en aquell moment, a l'escenari, el Ferran Castells, que és un actor amb el qual hem treballat moltíssim i també estava allà, acabava de ser assassinat amb una destral clavada a l'esquena. I ell havia caigut a terra amb la destral clavada a l'esquena. I llavors, clar, ell feia de mort. Però, clar, ell va començar a sentir un xivar, ell estava allà, que no acabava de saber què passava. Els altres, que sí que estaven drets, i anaven mirant, i què hem de fer, què passa aquí, no? Fins que ell es va aixecar amb la destral clavada a l'esquena, va causar un riure terrible entre tot el públic, vam aclarir què passava... Va sortir la regidora a posar ordre, a fer les paus. Va convidar tota aquella gent que havien entrat a seure. Per sort,
el teatre aquest és enorme. I no hi havia restriccions Covid. No hi havia restriccions Covid. I hi havia lloc per tots, perquè teníem, hi havia gent en el teatre, però clar, com per omplir-lo, no. Per tant, els va convidar tots a seure i va dir, si no us fa res, tornarem una miqueta enrere per poder tornar a avançar. I això va ser una anècdota espectacular, espectacular, d'una cosa del directe, clar, del teatre en viu, no? Sí, sí. I l'última, què és allò que per tu només té el teatre musical? Ho diu una lletra d'una cançó, és l'espectacle total, no? Això es diu molt de l'òpera, també. Però jo crec que el teatre musical té una cosa que t'arriba molt més ràpid quan pots posar els diàlegs amb la teva llengua, no? Ho pots dir tot, o sigui, si una cosa estem fent amb les històries naturals ara mateix és que ho intentem explicar tot a través de tots els elements possibles, i el que volem és lògicament distreure, perquè el que volem és entretenir. Vull dir, històries naturals és un muntatge que el que persegueix és que el públic surti content i surti entretingut i en certa manera tocat, però només en certa manera, i tot això ho aconseguim gràcies a que té una música molt bona, a que té uns diàlegs que t'han d'entrar i a que té uns moviments coreogràfics que també et faciliten això. El conjunt i la resta de coses que hi ha d'haver, perquè també t'ajudarà la il·luminació, també un bon so, no ens enganyem, tots aquests ingredients que tenen a veure amb el teatre musical configuren una miqueta l'art total i et provoquen aquesta màgia que jo vaig descobrir, doncs, amb aquell, no sé si amb aquell gospel o amb aquell Jesucrist Superstar de petitó. I això és el teatre musical. Doncs aquí ho deixem dit. Molt bé. I moltes gràcies per atrevir-se a fer aquesta aventura, que són les nostres... Moltes gràcies a vosaltres. ...per haver-nos obert les portes. Doncs moltes gràcies. I amb vosaltres ens veiem d'aquí un mes a la propera entrevista.